El primer és el primer, i avui comencem així a Resina amb la fe d'errades, que és aquest moment en el que els periodistes, en aquest cas jo, pues, rectifiquen algunes de les informacions que han dit en algun moment. La setmana passada vam dir que Balsa Cejovic havia anotat un gol, o que creiem que havia anotat un gol en tota la Lliga Safira Sobal, però és mentida. Si es comprova, segons les dades oficials de la Lliga Safira Sobal, Balsa Cejovic ja porta 2 gols en esta Lliga Safir a Sobal. L'altre dels errors que hem comès en els últims dies, i no passa res per dir-ho, és una cosa natural, l'error forma part de l'esport, en un tuit vaig dir que l'handbol Benidorm portava 7 partits consecutius sense guanyar, i aquesta informació és incorrecta perquè en realitat en porta 6. 5 de Lliga i un dels quarts de la Copa del Rei contra el Vidasoa. L'últim partit contra el Vivero Serol Balonmano Nava, i en aquest cas l'últim disputat contra el Coavit Guadalajara, 31-29 en el pavelló David Santamaria. Donar les gràcies a Pedro Muñoz per indicar una d'aquestes errades, la de la ratxa que porta l'handbol Benidorm. Moltes gràcies, Pedro, per ser tan incisiu. Ja sabeu que volem una audiència crítica i que, si pot ser, ens fiscalitza i analitza totes les dades que anem donant. I ara, sense més dilació, anem a analitzar el partit contra el Coavit Guadalajara. L'handbol Benidorm es presentava al partit amb les baixes de Mario López i Leo Tercariol, que no va viatjar perquè sabem que té una lesió, es diu que una microrotura en el pit. Esta setmana de totes maneres li faran una ecografia, li faran proves i sabrem si podrà arribar al partit del divendres dia 10 a les 6:30 contra el Barça. I aquestes dues baixes es van notar en l'equip, tot i que no tant la de Mario en aquest cas, perquè Iván Rodríguez va ser el jugador més anotador de l'equip de Fernando Latorre, amb 6 gols de 8 llançaments, traguent faltes en atac, en defensa, i fent una gran actuació i una bona aportació el jugador de la cantera del Benidorm, assentant-se ja, i ja assentat totalment referent en este handbol Benidorm en la Sobal. Altra de les bones notícies per a l'handbol Benidorm, tot i la derrota 31-29 davant el Coavit Guadalajara, va ser Borja Méndez, que no va ser capaç d'anotar cap gol, 0 de 2, i bueno, va entrar en el ritme de l'equip poquet a poquet des d'aquella lesió en el seu turmell que es fera en el partit de quarts de final de la Copa del Rei contra el Vidasoa Irún. És de veres que el partit no el van poder veure perquè es va disputar en Guadalajara, en el David Santamaria, i no hi havia càmeres de televisió, aleshores no podem fer un anàlisi com ens agradaria del partit. Però el que sí que podem veure són alguns números que ens donen certes claus per a poder desengranar com va ser el partit. El primer va ser, principalment, i és una cosa que jo sempre defense, que és el tema de la porteria. 18% per a Roberto Rodríguez, la torre de l'oro sevillana, que no va ser el partit en el que va estar més encertat de tota la temporada, i un 25% per al sempitern i sempre amo de les pistes d'handbol, Hombrados. Altra de les actuacions a tenir en compte va ser la d'Arthur Pereira, que va fer 7 gols en el partit. Altre que va fer 7 gols va ser Gastó Mourinho, que en una entrevista que vaig tindre l'oportunitat de fer-li quan estàvem en el podcast de Handball 100%, dia de partido, ens va comentar que no li importaria recalar en l'handbol Benidorm. De fet, sap que és amic prou íntim de James Parker. Veurem on desemboca això, encara que des del club comenten que no és una de les prioritats per als fitxatges de la temporada que ve. Deixant de banda ja el joc, m'agradaria comentar algunes coses que crec que són interessants. Primer, el resum que va emetre la televisió autonòmica de Castella-La Manxa.
No van poder veure el partit, però gràcies al resum que ha oferit a través de les seues xarxes socials i de la seva pàgina, la televisió autonòmica de Castella-La Manxa, van poder veure el resum del partit. A punt, contra el Vivero Serol Balonmano Nava, que tampoc es va emetre per televisió, no va fer això, i és la televisió autonòmica així de la nostra terra. Això són punts a destacar i que l'afició demana en aquest moment. Veurem, preguntarem a punt, perquè no... o és una iniciativa que tal vegada s'està posant en marxa i a veure on desemboca això. 6:30 en el Palau d'Esports L'Illa de Benidorm, en la pista Liliana Steiner, handbol Benidorm, Futbol Club Barcelona. Barça. Ja sabeu que les seccions d'handbol del Barça ara es diuen Barça. Ho podreu seguir a través del nostre canal de Twitch i farem el partit, intentarem que sigui millor so que l'altra vegada. Estarà Pepe Hansen acompanyant-me per donar el partit. I ara el que m'agradaria destacar, perquè sabeu que per a aquest partit de l'handbol Benidorm ha demanat ampliar l'aforament del pavelló i que puguen anar més aficionats a veure el partit, perquè la limitació actual a 150 persones no deixa que això vaja endavant. M'agradaria comentar una peça periodística, un article, una notícia, que va publicar Óscar Manteca en el Alicante Plaza fa 2 dies, si no recorde malament, en el que comentava que l'aforament, que Ciudadanos havia presentat en les Corts Valencianes una proposició de llei, una PNL, per tal d'ampliar aquest aforament en els esdeveniments esportius. I apuntava 2 coses prou interessants en la peça que recomane i deixaré baix, si voleu, a les notes l'enllaç per a que pugueu llegir l'article. Comenta que el màxim és un 30% en els esdeveniments esportius, però que no pot sobrepassar 150 persones, que és el que li passa a l'handbol Benidorm. I destaca un fet que va ocórrer al València Bàsquet després de l'11 de març, que diu que va jugar amb 400 espectadors un partit d'Europa i que finalment es va ampliar a 500 espectadors, el València Bàsquet. Aleshores, se li va denegar posteriorment, segons comenta Óscar Manteca en este article, a la Fundació Lucentum jugar contra el Liberbank Oviedo amb 400 espectadors. És a dir, que estava prohibit augmentar aquest aforament en partits de lligues nacionals, però que sí estava permès per a lligues professionals en esdeveniments o competicions europees. Veurem si es pot augmentar de cara al partit d'este divendres contra el Barça l'aforament en el Palau d'Esports L'Illa de Benidorm. Hem de dividir el que és opinió, el que són fets, el que són fets contrastats, i això és una font fiable que comenta que en algun moment es van escoltar o s'han escoltat en alguns entrenaments per part d'alguns jugadors. Ja sabeu que així analitzem els partits, però també hem de donar la informació perquè l'ànima de tot això són els aficionats. I algun jugador ha fet algun comentari al voltant de que jugar ara mateix és complicat perquè no existís una motivació suficient. És comprensible perquè ja no està la Copa, ja no està la European League i a la Sobal és difícil està salvada pràcticament, està salvada la categoria i és difícil arribar als llocs que donen accés a Europa. Així a Benidorm hi ha molta gent que ho està passant molt malament. Molt. Ja sabeu l'etiqueta que hi ha a les xarxes de Benidorm t'espera. Hi ha gent que està ajudant els seus fills a l'empresa. Hi ha gent que té persones malaltes o que les ha perdudes. Hi ha altra gent que ha tingut que vendre
en tendes de segona mà, pues, articles, per exemple, rellotges, perquè no els arribava les ajudes que està donant el govern i la Generalitat. Inclús hi ha gent que, anant-li bé en el passat, s'ha negat a pagar la quota d'autònom i ara està fent, pues, el que diuen en castellà xapuzas, està fent treballets per 4 duros, ajudant on pot, per intentar guanyar-se la vida. No vull erigir-me en una persona o en la veu de l'afició del Benidorm, ni molt menys. Però m'agradaria fer una reflexió al voltant d'això. Els jugadors sou professionals, és difícil, molt difícil, ser jugador professional de qualsevol esport. Teniu molta pressió, els jugadors tenen molta pressió, però sí que és de veres que en un moment com l'actual sou uns privilegiats. I és difícil que la gent perdone les desmotivacions. Al final, la professionalitat és la professionalitat i esta ha de ser la setmana de la resurrecció.